Benvinguts a Luz de Gas, festa benèfica dels nens que han patit maltractaments. Per cert, hi ha molta gent que actua aquesta nit, tota aquesta gent. I nosaltres, si és una festa benèfica, no podíem faltar. Així que RAC 105, això sí, amb un nou amic, aquest. Una nit especial avui, no suposo? Sí, bueno, es curioso en el siglo XXI y todavía sigamos tratando de generar conciencia para que la gente recuerde que existen niños maltratados. Parece una utopía el hecho de solucionar algo tan grave, ¿no? Pero desgraciadamente sigue ocurriendo y bueno, pues aquí estamos para colaborar en lo que podamos, ¿no? Una moneda de 500 euros. Com a bona cubana, amb aquesta alegria, aquest salero, quin és el secret? Debe ser la comida, que como es salado, con dulce, con picante, con todo, esto es que levante la mano, que se quiera salvar. Per cert, ara que aixeco la mà, home, veiem el nostre amic, el porquet, sent una cosa benèfica. ¿Me lo regalas? No. Sí, Diego, así me lo llevo para casa, también chulo para mi hijo. No, pero suéltalo ya. Teatre, és tele, ara és música, és bueno, un 4x4, un showman, tu, tot. Sí. Ho tenim tot, no? I perquè no em coneixes al llit. Espera. Bueno, no. Tu sí que vales, eh? Però què dius, home? Mira, perdona, Estava a la meva orella, doncs és meu. Sí, no? Qui faries a mar de màgia desaparèixer d'aquest món? Una vegada vaig dir que faria desaparèixer el Rocco Varela, però se'n va girar molta gent en contra. I des d'aquell dia vaig dir, no ho diré mai més, així és que jo faria desaparèixer una altra vegada el Rocco Varela. Santi Millán encara segueix sent una miqueta el sex símbol català. T'agradi o no t'agradi, és una miqueta així, això, eh? No, a mi m'agrada molt. El que passa és que, si jo sóc el sex símbol català, com està el pati? Quines serien les cançons d'en Santi Millán? Doncs tinc els U2, tinc els Coldplay, també, que m'agraden molt, Rafael. Ens coneixem? Ainhoa, bona nit. Bona nit. I estem amb... Home, Carles Checa! Tens el casc, però com has vingut tu fins aquí? Moto. Has vingut amb cotxe, eh? Moto. Ainhoa, què et posa com una moto? Ostres, un tio. Quan no surt aquesta idea? Surt un dia de matí, un dia de nit, allò que dius, vinga, va... No t'ho sabria dir. Suposo que jo tinc un cap una mica ja espatllat, eh? No podem fer el Palau de la Música o al Liceu. Parlem-ne. Després de l'experiència d'avui, potser podríem intentar mirar un espai una mica més noble, però... Jo no sé com, però sempre t'acaben enredant a tu també, eh? És que a mi m'agrada que m'enredi l'Andreu, perquè sempre que m'enreda m'ho passo bé al final. On has arribat a signar, per exemple, el lloc més atípic? Una noia em va portar unes calces i em va dir que els hi firmés. I jo li vaig dir, per què? Diu, perquè després me les posaré i la teva firma estarà en contacte amb les meves parts més íntimes, m'ho va dir. He posat al terrat de casa, us he agafat una teula. RAC 105 Amor, que és un concepte que ens agrada dir a nosaltres, jugar. És una manera de dir... A mi m'agrada RAC 105 perquè li agrada la música. Per tant, és com allò dels amics, dels teus amics, saps? I jo amor amb la música i per RAC 105. Bé, arriba el moment d'acomiadar-se de la gran nit, la nit benèfica de Luz de Gas, una gran nit. Per cert, ara arriba aquell moment d'acomiadar-se del nostre amic o amiga, o bé, no sé ben bé què és, però li hem agafat carinyo. Però home, estaria bé saber, per exemple, quanta pasta s'han donat els famosos, no? Però és que després del carinyo que li hem agafat,